Bé, i finalment hem arribat a la cap de llista de Somriu, la candidata a alcaldessa de Riola, perquè en té les qualitats: preparada, treballadora incansable, perfeccionista, idealista, equànime, honesta i amb un gran afany de superació. Com diríem col·loquialment, una dona a qui no se li cauen els anells per res, una dona valenta, lluitadora i decidida. Llicenciada en Història, activista des de ben jove, ja la coneixem com a organitzadora d'esdeveniments culturals i reivindicatius com la Festa per la Llengua. També la trobem com a membre de la Junta del grup de danses Les Moreres, del qual porta l'escoleta, perquè ella no sap quedar al marge dels seus compromisos com a simple contempladora, sinó que sempre hi actua d'una manera activa i resolutiva. I això mateix ho trasllada en les seues relacions personals, amb la família, els companys i les amistats. Sense ella, probablement no existiria Somriu. Ha fet possible que avui estem ací amb la il·lusió que vos volem transmetre, perquè ha aconseguit agrupar les persones que en formaran la llista i moltíssimes més que no hi figuraran, alhora que assumir les responsabilitats que són inherents a la capdavantera d'una agrupació política. I tot pel poble de Riola, perquè el seu objectiu principal és treballar per Riola. Amb tots vosaltres, Vanessa Escrivà Córdoba. Bé, a veure qui diu ara alguna cosa després d'esta presentació. Gràcies, Irene. Bon dia, veïns i veïnes, companys i companyes. Abans que res, vull agrair a tots que hàgiu vingut i, sobretot, vull donar les gràcies als meus companys pel seu suport incondicional, per les seues mostres d'afecte i per l'energia que m'han transmès durant tots aquests mesos. Gràcies. I perquè estiguem tots presents, perquè som un equip, perquè així ens mostrem i així treballem, m'agradaria que pujaren ací tots els que falten de l'equip de Somriu, perquè, com ha dit Irene, nosaltres som les cares visibles de l'agrupació, però al darrere, a la rereguarda, hi ha més persones igualment compromeses. Així que, Henry, Juliet, Empar, Clàudia, Maria, Laura, Olga, Diana, Marga, Òscar, Irene, Joana i Mari, acompanyeu-nos. Bé, diumenge passat ens despertàvem amb una notícia al diari Levante que portava com a titular una cosa així com «En Riola nadie quiere ser alcalde». Sent haver de desmentir la notícia. Nosaltres ho tenim clar. Ho tenim clar des de fa mesos. Teníem clar que ens presentaríem a les eleccions municipals. Avui estic molt contenta i realment satisfeta. Per a mi és un dia molt feliç, perquè es veu complit un dels meus anhels, participar activament de la vida política del meu poble. Des de ben joveneta que tinc inquietuds polítiques, però va ser a la universitat quan vaig acabar de prendre consciència i des d'aleshores sempre he participat de diversos moviments cívics en defensa de la justícia social, la igualtat de gènere i d'oportunitats. A més, a casa sempre hem parlat de política. De fet, no hi ha paella de dissabte en què no en parlem. Com la majoria de famílies, la meua va haver de fer un gran esforç perquè poguera rebre una educació que m'assegurara un futur millor. Sense perdre mai este horitzó, he crescut com a persona i com a ciutadana. En soc plenament conscient. He vist com la crisi ens ha deixat a joves, adults i jubilats com a res més que aturats, desnonats, enrabiats, emmordassats, desilusionats i sense cap perspectiva de futur. L'anàlisi d'esta realitat és la que em va encoratjar a donar el pas i a implicar-me activament en un projecte polític. La meva aventura política començà a coses de la vida la nit que li fèiem homenatge al mestre Vicent Gregori, quan vaig trobar-me amb un dels meus referents polítics, Joan Baldoví, per a nosaltres Baldo, que ens acompanya avui.
Vam estar intercanviant impressions sobre la situació política a Riola. Vam parlar de la necessitat d'una nova manera de fer política al poble, de cares noves, de gent preparada per al relleu generacional que dibuixava el mapa polític local. Vaig pensar que era el moment de posar-me en contacte amb aquelles persones amb qui tantes i tantes vegades havien conversat sobre política, sobre la necessitat de millorar el poble i trencar la inèrcia del govern dels últims anys. I això vaig fer. Riola sempre ha estat un poble combatiu i en un tres i no res, un grup de persones ens van reunir en assemblea i d'allà va sorgir el que avui és Somriu. Hem aconseguit aglutinar persones de diferents sensibilitats, de diferents àmbits professionals, amb un objectiu comú: fer política des del diàleg i el consens, aplicant polítiques reals que des d'un ajuntament eficaç miren pel bé de les persones. La nostra agrupació naix del desig, de l'entusiasme, de la il·lusió per millorar el poble de Riola, per construir una Riola més viva, més dinàmica, més solidària i més participativa. El nostre interès no és altre que el de treballar de valent per Riola, pel nostre poble. Companys i companyes, amb il·lusió i amb compromís. Endavant Somriu! Bé, aquesta ha sigut la nostra presentació. Des del començament hem tingut el mateix objectiu. La nostra raó de ser és treballar de valent per Riola. Somriu amb il·lusió i compromís. Només per acabar, dir-vos que si algú vol unir-se al grup, com a simpatitzant, col·laborador, el que siga, pot emplenar la butlleta que posem a la vostra disposició. Ara després la tindreu, no sé si ahir la taula. I ja només ens queda dir que gràcies a totes i a tots per escoltar-nos i us recordem que ara tenim una misteleta per a aquell que vulgui un refresquet. Gràcies.